Fa 11 mesos, Esquerra Republicana va presentar al ple aquesta moció perquè totes les empreses que treballen a l'Ajuntament de Tarragona hagin de complir el conveni col·lectiu del sector. Com sabeu, la reforma laboral permet que les grans empreses i les seves filials tinguin convenis interns en pitjors condicions pels treballadors. Fidels a la seva ideologia, els partits de dretes, el Partit Popular i Unió Democràtica van votar en contra. Ciutadans, amb la seva línia, es van rentar les mans i es van mullar. Què va fer el PSC? El PSC va votar al costat dels partits de dretes en contra de la millora de les condicions laborals dels treballadors. Fa pocs dies va entrar en vigor la nova llei que obliga els ajuntaments a complir precisament allò que Esquerra Republicana vam demanar amb aquella moció, que els ajuntaments obliguin a les empreses al compliment dels convenis col·lectius del sector. Com explicarà el PSC als treballadors, als seus votants, que puguem aplicar una proposta d'Esquerra Republicana en millora de les condicions laborals no ho fes i ho hagi de fer ara perquè una llei l'obliga? Per què va votar en contra el PSC? No sap el senyor alcalde que si una empresa gran pot competir amb pitjors sous està fent trampa als seus competidors? Li preocupa al senyor alcalde que les empreses locals no puguin competir amb igualtat de condicions? Li preocupa al senyor alcalde que les treballadores i treballadors de Tarragona tinguin bones condicions laborals? O només li preocupa bloquejar sistemàticament les propostes d'Esquerra Republicana?